L'Ajuntament d'Aigua Freda ha aprovat els pressupostos del municipi per l'any que ve, uns comptes que, segons ha explicat l'equip de govern, tenen un objectiu contingut i d'ajustament de certes partides. El punt principal és que hi ha hagut un punt i a part amb el tema de la configuració general del pressupost. Hem mirat d'ajustar algunes partides que tradicionalment tenien dèficit i s'havien de corregir durant l'any en curs, amb modificacions de pressupost, de manera que ara, punt per punt, del capítol 1 al capítol 9, s'han anat, diguem-ne, resituant, endreçant alguns aspectes per tal de tenir un any amb una previsió de despeses més adequada a la que és la realitat. Pel que fa a les despeses, la principal partida són els 151.000 euros que s'estiraran a recollida d'escombraries i deixalleria, 40.000 pel manteniment de la via pública, 36.000 pel clavegueram o 70.000 per l'enllumenat públic. Pel que fa als ingressos, es preveuen 958.000 euros en concepte de l'impost de béns de naturalesa urbana o 205.000 de la taxa de recollida d'escombraries. Quan a les inversions, els comptes preveuen 30.000 euros pel columbari o 12.000 per la rehabilitació de l'ascensor de l'interior del casal. Jo destacaria bàsicament que hi ha hagut un augment per serveis socials molt notable per tal d'ajustar a la realitat actual social del poble i també una part d'inversions molt detallada, de no grans inversions, però sí seguint, i aquest és el compromís que tenim amb la ciutadania, el programa electoral que vam presentar. Els comptes han tingut els vots en contra dels grups de l'oposició, Esquerra i la CUP.